convocatòria 8123 de bombers de la Generalitat de Catalunya, bomber de primera. Primera cosa que tenim. Tenim 240 places i el 40% està reservat per dones. Una cosa importantíssima de la qual us he de parlar és dels canvis haguts en el temari. Hi ha hagut bastants canvis. Per una banda, s'han redistribuït temes. L'antic tema 13, que era mecànica de vehicles, s'ha desglosat en dos temes, el tema 18, motors, i el tema 20, mecànica de vehicles. Els antics temes, 22, que era geografia física, i 23, que era coneixement del territori català, han fet aquí un mix-mix i han sorgit 4 temes als quals també hi han afegit coses en aquests 4 temes, però tots deriven d'aquests, que serien el tema 16, vegetació, el tema 30, geografia física de Catalunya, el tema 31, geografia humana de Catalunya, i el 32, organització administrativa de Catalunya. A més d'això, han afegit uns quants temes nous. Tema 4, relacionat amb igualtat, la llei 19-2020 i el protocol de no discriminació i assetjament de la Generalitat de Catalunya. El tema 5, la llei 17-2015, també relacionada amb temes d'igualtat. El tema 15, conceptes mèdics bàsics. El tema 16, com us deia, el de vegetació. El tema 19, elements d'instal·lacions de fluids. El tema 26, components i aparells elèctrics, però ojo, perquè aquest tema hi havia coses que ja sortien a l'antic tema d'instal·lacions elèctriques. El tema 31, com us he dit, el de geografia humana, i el tema 32 d'organització administrativa de Catalunya. Un bon munt de coses noves, però és que a més d'això, en certs temes han afegit nous apartats. Per exemple, el tema 14, el tema de meteorologia, ha canviat bastant. Han afegit la radiació solar, temes dels llamps i altres coses. En el tema 20, mecànica de vehicles, han afegit, per exemple, característiques específiques segons pila o combustible. En el tema 27, instal·lacions elèctriques i xarxes de distribució, han afegit preses de terra i parallamps, connexions de servei i més cosetes. A més, han eliminat alguna cosa, com podria ser de l'antic tema 2, legislació, han tret mesures d'igualtat per raó de gènere, del tema 27, d'instal·lacions elèctriques i xarxes de distribució, han tret les escomeses, entre d'altres, i del tema 29 han tret bastanta cosa, que és el de cartografia, com és la lectura i interpretació de mapes, la toponímia, la triangulació... Bé, com pots veure, hi ha bastants canvis. Recorda que és molt important que actualitzis el teu temari. Ja saps que a opositasfacil.cat tenim els cursos i estan 100% actualitzats.